mucha gente, ¿no? ¿Mucho Alicante o qué? Espera, abans de començar, tio, cada vegada que de l'Enita guanyem. Ahí lo dejo. Ya verás que de aquí 15 días no viene. Me juego el cuello. Ya lo verás que de aquí 15 días no estás aquí. Intentaré estar. ¿Ves? No, no, si es que ya lo sabía yo. Le he dado ese dato y ha dicho, ya no vi. Felip, ojo, ¿eh? Invicta, invicta tú. Va, anem serios, tío. Pues sí, una victoria important, però com són totes i perquè venim d'on venim. Venim de, bueno, d'uns números molt dolents en els 6 primers partits que tenien 3 punts i clar, hem de començar a sumar de 3 en 3. Però bueno, us ho deia quan portàvem 3 punts de 18, que us vaig dir que era una merda de punts i que era normal que la gent estigués pues, disgustada, enfadada i decepcionada, però també us deia que la gent, ai, que l'equip estava bé i feia les coses bé i eren els petits detalls els que ens marcaven guanyar o no guanyar, però que l'equip estava treballant molt bé, estaven molt units dins el vestuari i que això em donava força doncs, per continuar perquè estava convençut que això arribaria. Però el futbol intervenen tantes coses que a vegades treballes molt bé i no guanyes, i a vegades no fas res i guanyes sempre. Llavors, molt content, no sé. M'han dit que he tingut moltes crítiques el divendres després de la roda de premsa per dir que no havia vist cap equip millor que nosaltres amb els 8 partits que hem jugat i torno a dir el mateix. Després tenim els punts que tenim i uns altres ho han fet millor, han estat més encertats, però torno a repetir el mateix. No he vist cap equip millor que el nostre. I avui ens enfrontàvem a un equiparro, un equip ben treballat, bons jugadors, amb una pegada dalt de l'hòstia que fan les coses molt bé, i no la fàcil. I al final el que dius tu, no? El que ha canviat és que al futbol passen coses com que amb 2-0 et piten un penal i l'hem parat. I et marquen el 2-1 abans d'entrar al vestuari i l'hem parat i vas i hòstia. I el jugador diu, esto ya ha canviado algo. Si és que passen coses que no pots treballar. Passen coses al futbol que no s'expliquen, bueno, doncs ojalà hagi canviat i ara tinguem una miqueta més... Perquè a vegades dius, hòstia, la sort del futbol s'ha de buscar, la sort va molt bé, en el món del futbol. Guanyes el 90 o perds el 90, i ets molt bo o ets molt dolent. També t'ho volia demanar, per què des canvi de Josep Jaume en els 4 minuts de... Josep Jaume arribava molt just, no havíem pactat cap... Bueno, el doctor m'havia dit que m'havia promès, bueno, m'havia fet prometre que jugaria 60 minuts, però vaig prometre així, vaig pensar que arribo als 60 i Josep Jaume està bé que continuï. Però a la mitja part m'ha dit que se li anava carregant una mica, aviam que aguantava i tal, llavors hem fet calentar Òscar, que me n'alegro molt per ell, ha debutat, ho ha fet molt bé, ha entrat i ens ha marcat el gol, que dius, podia, no, ha fet molt bé, estava convençut que ho faria bé, i pues un altre, Toni Ramon, Òscar, per això tenim el filial i estem construint un filial molt bo amb gent jove doncs, per ocasions així. I segur que arribaran més, segur. Però quan l'he dit aviam si podia aguantar, aviam que podia aguantar i que si a la mínima que no pogués, doncs al minut 5 o al minut 10 o 3, quan fos, bueno, ja està. Miguelete ja portava molts partits trucant a la porta, per ser titular, molts. De fet, ja vaig parlar amb ell fa 15 dies i li vaig dir que estava molt content amb ell, que potser estava tinguent menys minuts del que potser es mereixia, perquè cada vegada que sortia estava fent molt bé, però sí que és veritat que al final és que hem de valorar moltes coses, no? El Cache també estava molt bé, et dona una altra cosa, Cache, Dioni ha ajudat un altre cop al millor. És que és difícil jugar a l'Atlètic Balear, que hi ha jugadors que estan a la banqueta que porten 600 partits a segona B i no estan jugant, però sí que és veritat que estava tocant a la porta i avui hem volgut canviar una mica i bueno, doncs,
s'ha donat molt perquè ens dona molt, perquè és molt bon jugador i té aquesta il·lusió i aquestes ganes i aquestes ganes de fer-ho bé i ens transmet aquell, ens contagia d'aquest entusiasme que té. I em va bé, però clar, Cache em donava molt, avui he tret a Cache, però Cache va fer bé l'altra setmana i l'altra, em dona una altra cosa, a vegades li poso a Cache perquè pilota parada, no tenim altura, Cache ens treu a la curta perquè és més alt. Avui teníem un problema a cada córner perquè eren molt més petits que ells i clar, pots jugar molt bé, treuen un córner i marquen gol. Ja. Bueno, no és fàcil fer una alineació aquí, però no és fàcil, però ojo, encantat que no sigui fàcil, no és fàcil perquè són tots molt bons. 7 de 9, aquestes tendències de la dinàmica a seguir. Bueno, la dinàmica a seguir és treballar amb silenci, creure en el nostre. Al final jo veig setmana a setmana els jugadors que estan treballant molt bé. Ho dic ara que portem 7 de 9, com dius tu, ho deia quan portàvem 3 de 18. I veig aquestes ganes i aquesta il·lusió i aquestes ganes de fer les coses bé, el vestuari, els jugadors mateixos. Llavors hem de seguir treballant i això és molt llarg, eh? Uf, això és llarguíssim, això és llarguíssim. És que pas, estem, encara no hem arribat ni a novembre, portem 9 partits, el que passa que aquí al futbol, el tercer partit de Lliga ja cremem tot, o ja som campions, com l'any passat, ja érem campions a la jornada 5, i el futbol no va així, les segones voltes a més són llarguíssimes. Llavors nosaltres hem d'anar, ja sé que és un tòpic, però hem d'anar setmana a setmana, partit a partit, fer la nostra feina, oblidar-nos de la classificació, oblidar-nos si estem aquí, si estem allà, i seguir treballant. Això està molt igualat tot. No sé quants punts tindrem del descens al playoff, 5. Sí, no ho sé, no ho sé, no ho he mirat, però aquí està molt igualat, hi ha resultats que dius, hòstia, Cornellà, quan vam anar allà, tothom deia que era molt dolent. Estava tercer o quart aquesta setmana. Aquí no n'hi ha cap equip dolent, aquí tots els equips són molt bons, molt bons. No el Baleares només, perquè el Baleares, perquè és que tiene el pressing alemán que pone dinero y ficha, no. El Dense és un equiparro, el Castellón és un equiparro, l'altre és un equiparro, tots. I els que pensava que el Cornellà era dolent, doncs mira, on està el Cornellà. I hem d'aprendre d'això, eh? És que hem d'aprendre d'això. Que nosaltres sembla que hem d'anar al camp guanyant 4-0 perquè som l'Atlético Baleares. Això no va així, eh? Això no va així ni a primera divisió. Vale? No. Bon camí.